acobardó la soledad, el miedo enorme de morir lejos de ti. Qué ganas tuve de llorar, sintiendo junto a mí la burla de la realidad del corazón. Me suplicó que te buscara, que te diera mi querer. Me lo pedía el corazón, entonces te busqué, sabiéndote mi salvación. Y ahora que estoy frente a ti, parecemos a veces dos extraños, lección que por fin aprendí. Cómo pasan la vida y los años, angustia de saber, muertas ya la ilusión y la fe. Perdón si me ven lagrimear, los recuerdos me han hecho mal. Palideció la luz del sol al escucharte fríamente conversar. Fue tan distinto nuestro amor que duele comprobar que todo terminó. Mira, he preparat un gran banquet. Si és un gran banquet, sí. Cireres del temps. Delicioses. I el vestit, el mateix vestit aquella nit. Estàs preciós. Soc tan feliç. Te'n recordes? La discoteca encara era més buida. I tu? Voleu ballar amb mi? Busqueu una altra dona. De la vostra edat. Podria ser la vostra mare. Quin llenguatge més antic per a una discoteca. Em deixares fora de joc. Encara que la gent de diners s'hi barejaven xulos i putes, sonava ben estrany. Però jo el vaig seguir la corda. Exagereu. Segur que encara no he complit els 30. A més, jo sé que està penjat per ma mare. Soc un incestuós reprimit. M'agraden les dones madures. I tu ets la millor que he trobat mai. Tens un cigarret. No sé si t'agradarà el meu tabac. És la meva marca. Una coincidència interessant. Comencem pel cigarret i qui sap. Quina música t'agrada? Jo sóc un anacrònic. M'agrada el ball agradat. Foc? Sí. Et quedares mirant-me i tremolares. Ho vaig notar de seguida. Apenes podies dissimular la torbació. Fugiré el contacte de les meves mans en lliurar-te l'encendedor. La cosa prometia. Jo també vaig sentir un calfred violent. Encendre el cigarret. Ja te'n canses? Espera. Me'l tornes? L'encendedor. L'encendedor, gràcies. És un record de família, saps? No té cap valor, però jo l'estime. És molt bonic. Un regal de ma mare. Ma mare i jo sempre hem estat molt units. Una dona extraordinària. Però no crec que t'interessi gens aquesta història. Què vols veure? Ja he demanat. Es produí una situació embarassosa. Jo vaig quedar tallat i tu em miraves com un animal exòtic. La teva manera de lligar era molt pintoresca. Havies començat impetuosament i de sobte, ta mare. Com anava a pensar que el candidat amant d'ocasió anava a parlar-me de sa mare? Fou un col massa fort. Com el teu llenguatge. Sí, però jo tenia interès i el vaig preguntar. Vens molt per ací? No, no gaire. I hi ha algun altre lloc millor? Això depèn del que busques. Res d'especial? Un lloc més íntim, més relaxat. Ma casa no queda lluny. De casa? Un apartament petit. Allí podem escoltar música, ballar. Una altra sorpresa. Jo havia intentat reconduir la conversa. Havia decidit citar-me amb tu, però calia fer-ho amb un cert estil. I ara tu el comportaves com un caçaturistes vulgar. Jo vaig callar. I tu encara insistires. Anem a ta casa si ho prefereixes. El teu apartament deu ser més gran que el meu.
Tu corres massa. Aquest no és lloc per a parlar. I qui t'ha dit que jo vull parlar? Pues tampoc podem fer altres coses. No sé què hi hagin reservats. Gràcies per la cigarreta, però me n'he d'anar. Perdona, no volia ofendre. Esta Croyet. Fa una setmana que t'observe i m'havia proposat parar-te aquesta nit. Ets policia? No. Com pots pensar això? Jo ets una dona diferent. No hi ha moltes com tu. Bona nit. I em vas deixar plantat. Quin ridícul. Però ho havia merescut. 7 dies assajant el que et diria i aquella nit ho vaig fer de pena. No em sortien les paraules. Pensava que eres una... que estaries acostumada, no sé. Vas creure que era una puta. No exactament. Fou espantós. Agafé el cotxe i vaig tornar a l'hotel. Sentia ràbia. Ràbia de mi mateixa per no haver-te pogut raginar. M'havia donat que em rondaves. I això m'afalagava. De sobte a la moda encara era capaç de seduir un jove. No eres un xulo. Això saltava a la vista. Però el comportaves d'una manera molt estranya. Jo havia projectat una trobada diferent i em vaig sentir decebuda. Estava tan cansada que somiava amb un romanç. Em vaig dir estúpida per pensar en l'amor. I decidí regressar a aquell ball. Havia tingut diversos amants, però ara sabia que no era el mateix. Accepti la imatge que t'havies fet de mi i torné a la discoteca. Tu encara estaves. Havia vomitat. En anar-te'n vaig veure més del compte i ja saps controlar la beguda. Quan el vaig tornar a veure una altra vegada, vaig sentir vergonya. Temia que volgueres venjar-te'n. En tenies dret per haver-te tratat en tan mala traça. El disjockey va posar un tango. Imbècil, vaig pensar. Es burla de mi. Tu te n'acostares i jo intentava fugir. Balles? Jo ja me n'anava. Per què em fuges? S'ha fet molt tard. Si la nit comença ara. Demà treballe. Demà és diumenge. Diumenge. No me'n recordava. Quina mala memòria. En què treballes? Soc economista. Economista? Un ofici en futur. Busques feina? Faig treballs per algunes empreses, però encara no tinc res segur. Has de fer mèrits. Comencé ara. Necessito tindre un currículum presentable. Quina edat tens? 23. Veiem. He estat un idiota. És una música per anar a la No conec què es passa. Mira, jo el portaré. Remordimiento de saber que por mi culpa la vida nunca se Balles molt bé. Tampoc ho fas malament. Soc ridíc. Ets molt útil. No hi ha gaires acompanyants tan variables com tu. Tu eres professional. No. On has après a ballar? Vaig anar a una acadèmia. Que volies dedicar-te? No. Jo també vaig tenir una mare extraordinària. Tenia unes idees molt particulars al respecte. Quines idees? Lliura't a la música. No estigues tens. El tango és molt complicat i un punt trist, no creus? El tango és un drama. A mi em sembla un melodrama. És la infamant de la gent sense història. No sé què dir-te. Jo... Calla, em sentiràs la cosa de la correnta. sufrir y entenerte y hablar siempre a solas con tu corazón. I en acabar la música, m'arrossegares a la platja. El ball m'havia estimulat i el teu contacte m'encoratjava. Què és això? Què és això, Marc? Fogueres. Les fogueres de Joan. És un costum que encara es conserva en algunes zones costaneres. La nit de Sant Joan és màgica. La gent ve a la mar i encén el foc. Amb fustes i cartons basteixen una foguera. Després es banyen a la mar. Qui es banya aquesta nit té un any ple de gràcia. Anem, saltem i després ens banyarem. I anàrem a la platja. Tu corregueres nuet entre la gent que reia. I jo estava confosa i encisada. De sobte, sense saber com i com no, em vaig trobar sopada de dalt a baix. Havia entrat a la mar tota vestida. Quina fatxa, amb roba elegant. Entre aquells joves descarats i aquelles velles arromangades les sues faldes amb els nets al braç.
Estaves fantàstica. Prou que es van burlar. Em tenien enveja. Doncs procuraré nedar al teu costat. I després em portares a ta casa. Una casa, un apartament convencional. I fèrem l'amor d'una manera il·lògica i insistent. Cada vegada que ho penso em sembla impossible. Jo tampoc ho creia d'ella. Abraça'm com aquella nit. Aquella nit puc fer-ho millor. Però ha de ser com llavors. No ha estat gens malament. El viatge m'ha desentrenat. Però després et faré una reproducció perfecta. Saps? La primera volta que em vaig topar amb tu en aquell ball, t'acompanyava una jove rossa molt graciosa. Però jo sabia que aquests ulls i aquests llavis tenien de ser meus. Després tot brullar de manera diferent. Sabia que m'havia enamorat i vaig sentir una por immensa. Aquella jove no significava res. Portava tant de temps fugint i estava tan cansada. El meu marit. No parlem d'això ara. Però cal que ho sàpigues tot. M'ho has contat altres vegades. Sí, però mai ho deixes acabat. Hi ha certs detalls que encara ignores. No m'interessen les minúcies. Però jo necessito contar-te-les. Però què ens importa el passat? Tu ets jove i no entres de passat. Però jo, a mi em pesa i vull esborrar-lo definitivament. En un altre moment, Marta. Aquesta nit... Coneixes en Tomàs Sunyer? Tomàs Sunyer? Sí. L'hereu d'en Ricard Sunyer, el poderós banquer i polític. No n'estic al corrent de la política, ja ho saps. Però treballes per a una financiera. És clar que conec a Tomàs Sunyer. Ningú pot ignorar-los en el meu ofici. Però això són referències professionals i no entenc per què les heretraus. Tomàs Sunyer és el meu marit. No vull saber res de res. Soc la dona d'un home amistat. Però per què insistixes? Celebrem el nostre aniversari i n'hem de parlar. Que has vist el teu marit? No, fa 3 anys que no el veig. Quan va morir ma mare el vaig plantar. Però durant 2 anys em varen seguir els seus homes per tal d'evitar els comentaris de la premsa i preservar l'honorabilitat del clan. Em vigilaven a distància. Però instal·lar-nos en aquesta casa crec que es va burlar. Estàs segura? En Tomàs no se sap mai. Però és que ja no li importa. Gràcies a tu sóc lliure i sé el que vull. Per què el deixares? Aquella casa era un infern. No hi havia intimitat. Si volia anar a comprar, m'acompanyaven els seus guardaespatlles. Si volia viatjar o retirar-me al camp, també. Em controlaven les entrades, les eixides, les converses, els amics. Fins de nit temia trobar-los entre els meus llençols. Em protegien. L'escorta sempre estava a l'aguai per tot arreu. Al jardí, al cinema, a la biblioteca. Vivien pendents d'un segrest, d'un robatori, d'un atemptat. La seguretat per damunt de tot. Em sentia culpable en llibertat vigilada i condicionada. Jo era de classe mitja. I a ma casa no feia falta res de tot això. I mai em vaig acostumar. Ma mare m'aconsellava no casar-me. M'augurava un futur ple d'angoixes. Malgrat tot, vaig accedir al matrimoni. Tu el volies? Potser encara el vols? No l'he estimat mai. I per què el casares? Per mon pare i per meu germà. Quin gran amor. No t'ho creus? Es fa difícil d'admetre. Potser sí. Però és la veritat. Mon pare i jo mai havíem anat d'acord. Eren tan diferents l'un de l'altre. La mare sempre l'havia estimat. Fins i tot li perdonà els pecats de la carn. Els Sunyers volgueren tapar la cosa. El consideraven un treballador eficaç i un bon aliat polític. Quan Tomàs es fixa en mi, mon pare veia la possibilitat de poder llevar-se les seues culpes i tornar el favor. El meu germà també va insistir. La infidelitat és l'altra cara del matrimoni ben assentat. Però tot consisteix en saber fer, discreció i mà esquerra. Però aquella vigilància, els goril·les, no ho podia suportar.
Repugnaven aquells homes tan silenciosos, tan fidels. Mai entendre com es venien d'una manera tan vil. Les teues raons tampoc són massa nobles. Marc, Vull dir que potser ells també ho feren per les seues famílies. sí, pot ser, sóc injusta. Sempre hi haurà algun motiu. És possible que a ells tampoc els agradés aquell treball, però hi havia una lògica i una necessitat. La seguretat i l'equilibri públic, I jo què sé, no ho hem inventat nosaltres. però en patint les conseqüències. Intenta posar-te en la pell d'aquells homes. Qui sap si no varen preferir seduir-te a haver de protegir-te per obligació? Seduir-me. I ara? No vaig intentar portar-los al llit més d'una vegada i vas fracassar. Eren de pedra a marbre. És estrany. I què hi ha de rar? Que sempre has reeixit amb els teus encants. No t'entenc, Marc. Mira, ja sé que eres casada i que respotes altres homes. Evidentment, no eres verge quan te vas conèixer. Però podries ahorrar-te aquestes particularitats. No els demanes explicacions. El vull que així, exactament així, sense passat. Estàs gelós? Estic cansat i encara em queda faena. Doncs no tens motiu. Cap motiu. És veritat que he conegut altres homes. Joves o vells, rics o miserables. La llista seria ben llarga. Però no compte amb ningú. Eren trobades ocasionals, desesperades. Necessitava burlar el clar súner. Recuperar la meua llibertat, sentir-me lliure. Per això provocava els seus homes, ho entens, Marc? Per venjança. Volia fugir, però ara ja no. Ja s'ha acabat l'escapada. He decidit divorciar-me. Ahir mateix vaig anar a parlar amb l'advocat. És clar que Tomàs posarà inconvenients. Però aquesta volta no cediré. Aquesta volta no. Marc, casem-nos. Casar-nos? Sí, m'ho has demanat tantes vegades i jo no sabia què fer. Ara el dic que sí. Casem-nos. El vull. I tu? Encara em vols? És clar que sí, Marta. Pues mira, anem a la mar. He de donar-te una sorpresa. Quina sorpresa. Un secret per invocar la sort. Mira, tu aniràs nuet com aquella nit i jo vestida. I després farem l'amor. Jo també tinc que contar-te unes coses, Marta. Aquest viatge està molt dur. Que has tingut problemes? M'han promès un ascens. Un ascens? Això és magnífic. T'has lliurat al treball en cos i ànima. Estic segura que en el treball no hi ha dos com tu. És just que pensen en ascendir-te. Jo no ho veig tan clar. Per què no? Quin dubte tens? Després t'ho explicaré tot. Sí, després. Tenim tota la nit. Anem a la mar. Però espera, primer encetem un xampany. No puc obrir-la. No puc acompanyar-te, Marta. Per què? He de vestir-me. Vestir-te? No soparé a casa ni aniré a la mar. Aquesta nit tinc una reunió de negocis. La nit de Sant Joan? És precís, no puc negar. Acabes d'arribar i ara ja te'n vas? Què passa, Marc? He d'entregar els informes de la nova inversió. I no poden esperar a demà? És la prova definitiva. No tenia experiència i s'enfia de mi. A més, el mateix president del Consell m'ha pregat de portar-los. El mateix president? És un assumpte molt urgent. Ves-hi tu sola. Ha estat una rebuda molt agradable. Gràcies per haver-ho pensat. Marc, jo ho havia preparat tot per celebrar el nostre aniversari. El menú, el vestit, la música... El record d'aquella nit m'ha encoratjat. Vaig a la reunió amb les idees més clares. No m'amagues res, Marc. Després tu em contaràs el teu secret i jo el resultat del meu viatge. Després ja no serà la nit de Sant Joan. Marta, has d'entendre-ho. Doncs no, no ho entenc. I no vull entendre-ho. Quina raó t'obliga? Sí com és important el teu treball i la benevolència de l'empresa. Però aquesta nit no em demanes comprensió. He intentat animar-te quan venies a casa de tu amb gana d'engegar-ho tot a fotre. T'he incitat a continuar-hi. No, en n'he d'entendre res. Mira, m'he esforçat per el teu darrer comportament. Que silenci. Per a què avui?
A mi tampoc no m'agrada, saps? Preferiria quedar-me, però és un deure que no puc ajornar. Ho sent. 3 setmanes fora i ara... No, no m'esperes. Potser tornaré tard. Vaig a tenir un fill. Vaig a tenir un fill. Aquest era el secret que tenia que contar-te. Estàs segura? Completament. M'he fet tota mena de proves i el fill ve. Per què no m'havies comentat res? Que necessitava reflexionar. He aprofitat aquests dies per meditar-ho profundament. L'única que és fill, Marc. Entens ara per què insistia tant en contar-te certes coses? El meu marit posarà problemes. Tenia que haver-ho comentat abans. Abans de què? Abans d'aquest viatge. Però què importa que és viatge? És tot un viatge de negocis, no? Hem perdut una oportunitat. Què vols dir? Res. Acabaré la reunió el més prompte possible i parlarem. Haguera canviat alguna cosa d'haver-t'ho comentat abans? Va tindre tot el dia per a nosaltres. I si demà et prevén tornar a marxar? Sol·licitaré unes vacances. Poden negar-te-les. No, no ho faran. En tot l'any no he tingut cap dia de descans. I si te ho demana el mateix president? Li diré que vaig a ser pare i me les concedirà. No ho entenc, Marc. No ho entenc. És que no ho entenc. Sé que intentes dir-me alguna cosa, però és que no arribi a endevinar la raó de tantes voltes i revoltes. Perquè aquest viatge t'ha canviat. Jo també pensa molt, saps? I no està gens fàcil. Es barrejaven records i compromisos. Quins compromisos? La feina s'allargava i m'absorbia. Fins a impedir-te d'escriure'm una nota. No he rebut ni una targeta. Ho sent. I tots els dies m'ho recriminava. Però es posàvem a hores del matí i tornàvem per anar a sopar. Un horari exhaustiu. I per la nit? Encara continuàveu les sessions després d'haver sopat? Si del mar t'has de creure'm. Però com vols que ho faça, si no sé el que t'inquieta? A més, les teves explicacions són tan poc convincents. Ho sé. I sé que mai no aconseguiré convèncer a ningú. Però creu-me, ho has fet tantes vegades. Una més. Només el demane aquesta nit. Segons un metge, un fill a la meva edat podria ser perillós. Però jo vull tindre, Marc. El meu home em demanava un fill. Pensava que així aniria millor entre nosaltres. Però jo m'hi vaig negar. Em sentia bruta pensar que portava una criatura crescuda amb aquella seguretat negadora i el respecte eixut. Torno i ara bé. Tens bona salut? Tirarem endavant tots els nostres projectes. Oblidem-ho tot, Marc. El viatge, el treball, les obligacions, tantes incoherències, i anem a la mar. Escabussem-nos i que el nostre fill nasca lliure de les nostres misèries. Marta, cal que hi vaja. Si no, ara tindríem més complicacions. Quan vaig fugir del clan Sunyer, pensava que mai me'n sortiria. Però aquella nit, a la vora de la mar, la meva vida regirà per complet. Mar, què vols dir-me? Que ja no hi haurà una altra nit de Sant Joan? Eres injusta. Injusta? Vaig a tenir un fill teu i em sembla no importar-te. És clar que m'importa. L'he desitjat tant com tu. Vull saber si n'hi ha alguna altra dona. Una altra dona? Però com pots pensar això? Puc ser ta mare. Ho acceptaré tot, menys la mentida o la compassió. Fas mal inútilment. Mira, és l'aspecte d'un acorralat. No, Marc, no t'estorbaré. No vull ser un pes mort per a tu, que tu ho sigues per a mi. Ma mare ja ho paga cruelment. I no em sentiria capaç d'un altre sacrifici. No acabaré consumida per una fidelitat estèril. Si estimes una altra dona, ho consideraré natural. L'edat ens separa. No lluitaré contra la joventut. No hi ha cap altra dona. Són coses del treball. Has d'acceptar-ho així. Cada vegada tinc més responsabilitats. Volia aquesta feina, però ara tot et gira en contra nosaltres. Doncs deixa-la. Planta l'empresa i torna amb mi. Sobreviurem. Cercarem per una altra banda. Ho intente. Sé el que he de fer, però no és fàcil donar aquest pas.
Mira, estic gelosa. Gelosa del teu treball i de tot el que t'allunya de mi. Potser és estúpid, però aquesta feina, el xuclet i grapa com a mis goril·les d'en Tomàs Sunyer. Tomàs Sunyer? N'estime en part de Tomàs Sunyer. Sempre el tens en la boca. Es van vindre a aquesta casa perquè no el trobara. Un lloc fora de la seva influència. Però des de lluny el posseïx. Potser encara l'estimes o enyores les comoditats que jo mai el podré donar. No, no enyore res d'aquell temps. Va ser la meva lluita. I encara assegurant-me el triomf. Ara em toca a mi. És el meu moment. Només vull que em donis un poc de confiança. Tots dos hem reconduït les nostres vides. Però ara ens queda una última batalla. La decisiva. I aquesta de lliurar jo tots sols. Tots sols contra Sunyer. Contra Sunyer. Què tens tu de veure més? Res. Parlava en general. Lluitat, jo també vull lluitar. Sí, i jo també. Mira, d'acord, Marc. No el faré més preguntes. Fes el que hagis de fer. Eres meravellosa. I estaré en tu fins al final. Tampoc no desitjo una altra cosa. Aquesta nit plantaré el treball. Si em sentiria culpable si per mi... Que se'n busquen un altre. Tant se me'n fot. A partir de demà no tindré que sofrir les queixes de ningú. Serem lliures i podrem viatjar. Pararem prop del mar. Voleu ballar amb mi? Busqueu una altra dona. De la vostra edat. Podria ser ta mare. Jo sempre estic pensant en ma mare. No entenc per què els fills no s'hi poden casar. Senyor Vincent. Com el Eva i Caín. Aquest vestit és molt bonic. Que le digues a la mava. No, no hi entenc gens. Però aquest color és el meu favorit. Una casualitat. Una coincidència interessant. Saps ballar el tango? No massa. Només cal deixar-se portar pels sentiments. Ballem. Ballem. Marc, qui és vostè? Com m'ha entrat així? Ja t'he canviat, que no el reconeixes, Marta? Tomàs? Tomàs? El teu home. No és possible. Ets un fantasma. Ja sé que no m'esperaves, t'has quedat pàl·lida. Vols beure alguna cosa? No, se me passarà enseguida. Us puc servir una copa? Què prefereixes? Un refre, per favor. Fa un temps estrany aquesta nit, eh? Tan pronte bofa el vent de llevant com hi ha ràfegues de ponent. Un inquietant com és d'estiu. Així estàs ben arrecerada, eh? És una casa estupenda. Un refre deliciós. Vols que mirar? Què li fan taronja en Ginebra? Exquisit. Es nota la teva mà per tot arreu, eh? Quants anys té aquesta masia? 150, diuen. La reconstrucció ha quedat perfecta. Ningú bon arquitecte l'hauria projectada millor. Un any de treball. Avui, com qui diu, és la inauguració oficial. Em felicite d'haver arribat en una ocasió tan significativa. A què has vingut? S'ha admirable la transformació, no? No creus que exageres? Em referia a tu. A mi? Fa 3 anys eres una dona acabada. I avui, amb aquest vestit, estàs com al millor moment de la teva joventut. Soc feliç. Aquest és el secret del canvi. Me n'alegre de veres. Jo no ho vaig aconseguir. Amb tu tenia millors vestits, però ja ho saps, m'hi ofegava. No sabia que t'agradava viure prop del mar. Jo també l'ignorava, però per conèixer certes coses cal acostar-se a elles. He vist que a l'arena encenien fogueres. M'ha semblat una cosa ben rara, i haig saltant i escabussant-se dins de l'aigua.
És un costum de la nit de Sant Joan. No li veig cap sentit. A mi m'agrada. Em sembla encoratjador i estimulant. Estimular? Què pot haver d'estimular, per favor? Si corren i ballen mis nuets. La gent encara espera. Recerca l'impossible. Creuen que les seues vides poden canviar i confien en la sort. La superstició sempre fa miracles. El que ja no fa la fe encara ho realitzen alguns costos màgics. Vols que vagin a la mar? No, jo aniré després a Nadal. Saps? He alquilat un xalet prou d'ací. Necessitava reflexionar i descansar. Per preparar-te les eleccions? M'havien parlat de la tranquil·litat de la zona i, en efecte, és un dels poquets llocs on encara es pot meditar. Des de ma casa ve a la masia i sentia una estranya atracció. Impressionant. Resulta fantàsticament sòlida entre altres construccions. Aquesta nit he eixit a passejar, he vist la porta oberta, no puc resistir la tentació. I quina sorpresa em veure tombada. Sol? Què n'hi ha de particular? En Tomàs Sunyer, magnat de la banca i dels diners, camina solitari a la recerca de la vella masia. Si no ho veguera, creuria que es tracta del pitjor capítol d'una avorrida telenovela de lladres i serenos. Però no, el tinc davant, no puc dubtar-ho. Qui sap si serà un altre prodigi de la nit de Sant Joan? No em preguntes pel teu pare i el teu germà? Ah, esclar, un oblit imperdonable, després de 3 anys. El teu pare se n'ha anat a viure en Pere. S'ha retirat de la feina i busca nens que li facin companyia. Que l'han abandonat les velles amants. A la seva edat ja no s'ho pot permetre, això. El gran pecador. Es llava les taques de la carn. Es prepara el passaport del cel. Saps? Fou un encert confiar en el teu germà, S'ha confirmat com un lloc de la banca. La seva fidelitat no tindrà escletxes. La sensualitat no va ser el seu fort, ni la seva debilitat. El pare no sempre es comporta dignament. Jo sóc l'hereva dels seus defectes. Els teus nebots creixen sants. Laura, la menuda, el teu viu retrat. Commovedor. M'emociona pensar-me tan fidelment reproduïda. No em portaràs una foto? Sí, vols veure-la? Si el poses en ridícul inútilment. I a mi no m'ho fas massa fàcil. La veritat, Tomàs. Vull saber la veritat. No inventes faules, que és grotesc. No tens talent per a la literatura. En efecte, la literatura mai no ha sigut el meu fort. Però en la teua literatura, gran o mediocre, mai arribaràs a ninguna banda. Gràcies pel consell. Ho tindré en compte. Sé que no em faràs cas? Doncs no insistisques i girem punt. Una altra copa? Un whisky. Escolta, que te'n vas de viatge? Pot ser demà, Sola? amb un amic. Per molt de temps? Encara no ho hem decidit. I qui és ell? No pertany al teu món. Mira, ton pare te n'enyora i se sent culpable. Ha envellit molt darrerament i el turmenta el record de ta mare. Tu eres l'única que el pot salvar. Salvar-lo? Em vaig casar amb tu. No crec que puga fer res més. No... Això no m'ha acabat la cara. Els anys... No perdonen, ja ho sé. Qui sap si algun dia et fot el peli diràs? Tots n'hem de pagar un preu, però cadascú el seu. Marta, jo encara t'estimo. Estimar-me. És veritat. Ho publicar en les revistes sentimentals i els diaris. Però no hi ha màgia en el teu amor. I sense màgia no hi ha miracle. Tractaré de conquistar-te. La tua passió era el poder. Em queda alguna possibilitat. I si em vas casar amb tu va ser per la família. No intentes excusar-te, Marta. Si el casares és perquè vulgueres. Sí, ben mirat. Sabes. El pare el pertanyia. I la mare el volia. Malgrat que ella em prega de no casar-me, jo sé que íntimament m'ho va agrair. Però ell seguia enganyant-la i intrigant a favor de Sunyer. El pare no té ni un bri de compassió. T'has tornat molt insensible, Marta. He après a defensar-me. I no m'entrampareu. Busca el meu interès, com tu buscaves el teu. Però jo quin interès podia tindre? Si a mi no em faltaven les dones. Però volies afermar el teu domini. Jo era l'amo, l'hereu de Sunyer. Sí, i necessitaves distanciar-te de ton pare. Recuperar la imatge que ell havia posat en perill. Ton pare governava el vostre petit imperi d'una
excessivament personal. Ofegava les noves iniciatives i directament hipotecava el futur del clan. Calia reformar al fons l'empresa i assegurar-te la teua credibilitat política. Malgastes la teva imaginació. Un pare que ara gaudia d'un innegable prestigi en alguns cercles cristians. L'Església sempre s'ha mostrat tolerant en certs pecats conjugals. Tu tampoc vas ser un model de fidelitat. I per què ho havia de ser? Tu feies el que volies i jo també. L'amor no hi entrava. Tu no en sabies parlar i jo no t'estimava. Res d'escàndols. Aquesta fou la meva condició. Però tu intentaves seduir fins als meus homes. Seduir-los. T'aferraves a un somriure, a una mirada tèrbola. Els provocaves. No m'interessaven ni gens ni poc. Era un treball brut que em repugnava. Fugir de tu i de tot aquell que significava que estava al teu costat. Ara sóc feliç. I jo mateix em sorprenc de tanta felicitat. La felicitat no és de vegades sinó una altra cara de la desgràcia. Bravo! Quina frase inspirada! De tota la buida solemnitat d'un filòsof de tercera. Amb eslògans així no guanyaràs les eleccions. Animaràs l'avorriment de la escena política. La diversió era una faceta que no solies prodigar. Has de tornar a casa. Aquesta és ma casa i no en tinc cap altra. Esclar, un niu de pau i d'amor. Un lloc on viure el nom que jo vull. Almenys seriosament, Marta. Mira, nosaltres no hem de dir-nos res més. Parla'm amb el meu advocat. No el vull tornar a veure. Marta. Que no, que em divorcie. Parla d'ell, parla de l'advocat. No el concediré el divorci, Marta. No te'l puc concedir. Me'n faig càrrec. Un home del teu partit ha de mantenir certes condicions. Sempre estarà la premsa enemiga disposada a exagerar interessadament. La teua honorabilitat són vots, poders i diners. En divorci, però de tu depèn que hi hagi publicitat o no. M'amenaces? No et desfaràs de mi tan fàcilment. Estic disposada a lluitar, no és per cap gràcia. Darrerament t'han vist amb un xicot molt més jove que tu. Així no és. Quasi li doble l'edat. Pensa el que vas a fer, Marta. Jo no tinc pressa. Esperaré. Nosaltres no hem de dir-nos res més. Que t'ha dit que parles en el meu advocat. Que te'n vagis, que no vull veure't més. Eres una irresponsable, Marta. Mira, no hi ha res que em lligue. Sóc lliure. Això és tot el meu equipatge. Pues no haurà fet falta que t'haguessis quedat embarassada. Com? Què estàs dient? Estic ben informat. No és que podia consentir que la meva dona anés a comportar-se públicament com una qualsevol. Ningú t'ha proposat un pacte. Però no et deixes cap possibilitat. La teua vida, l'amor, la literatura... Jo he també lluitat. He tingut que treballar molt dur per rellançar l'economia i buscar-me un bon lloc al partit. No tot ha sigut un camí de roses. Les properes eleccions són la meva oportunitat i necessite que la meva dona es presenti públicament al meu costat. Ara parles clar. I quin paper m'has assignat? Durant 3 anys he transigit. He vigilat discretament els teus moviments. T'he permès de fer tot el que has volgut. Però ara s'ha arribat massa lluny, Marta. Aquest fill no pot néixer. I què em proposes? Siguem raonables, Marta. Cal que reflexiones i esperaré. I què he de fer jo amb la criatura que em baten al ventre? Criatura, però si només estàs de 2 mesos. Però que també ha subornat el motocol, Fins passat el 3è mes no es pot parlar de vida humana. Com pots dir-li, criatura, això que dus al ventre? Alguns ensenyen que hi ha vida des del mateix moment de la concepció. Romansos, trampes dialèctiques. És la moral de l'Església. Una moral que tu no acceptes. Vols que vol fer? Caldria buscar una solució. La nit de Sant Joan passen coses extraordinàries. En Tomàs Sunyer, líder catòlic, em demana d'avortar. Jo no t'he demanat res. Però això és el que em proposes. N'hi ha d'altres maneres. Un accident? A la teva edat cal preveure totes les conseqüències perjudicials. Si perilla la vida de la mare, tothom accepta una intervenció mèdica i humanitària que justificaria tots els principis cristians. És una solució a tindre en compte, no?
Sí, és un bon argument, ho reconec. Perfectament legítim i còmode. Però aquest no és el meu cas. La meva salut no corre cap perill. Ets la meva dona, Marta! D'això ja fa alguns anys. Consentiré que se'n riguen de mi per culpa dels teus capritxos. Si el divorcies, t'estalviaràs mal de caps. Has d'expulsar el fetus, Marta. Aquest fetus serà el meu fill. Un fill vol! L'amor és legitima. Esclar, l'amor, la màgia, la passió... Coses que només m'ha donat el meu amant. Parles com una puta. Parle com una dona que ha conegut l'amor quan ja no l'esperava. Blederies literàries per adolescents idiotes. Vivències que tu desconeixes. Gràcies a Déu sempre he tingut el cap clar. Mira, no esperes que avorte. Defensaré aquest fill contra tot i contra tots. Podries ser la mare del teu amant. Què fareu d'ací uns anys? Quan ella arribi a la plenitud, ja seràs una dona vella, marcida per les vivències i el temps. No podrà servir-li el que la seva vitalitat li demane i correrà a buscar a les jovenetes. Què faràs tu? Buscar-li a les seues amants, a la teva semblança i al teu xiquet. Com el presentarà als seus amics? Com a sa mare o com a la seva iaia? Beste! Merdes tot el que xafes! No saps viure més que entre el pen i la brutícia. Esta casa no és lloc per a tu. És una casa neta. Beste! Beste antes de que arribi el meu amant. També és clar. Et podries fer malbé. Beste! Ara em fas fàstic. Marta, he vingut a oferir-te la meva amistat. Mentira! Has vingut a ultimar la teva campanya electoral. Hem de trobar la manera d'entendre-nos, Marta. No hi ha cap. Has fracassat. Potser no t'agrada al final, El final? Ja hi som al final. S'ha acabat el passeig nocturn per la vella masia. Deixa'm explicar-te. Has perdut. Accepta la derrota i vés-te. No ens compraràs ni a mi, ni a la meva criatura, ni al meu amant. He guanyat. Mira els teus goril·les, que sense ells no eres res. Són al jardí. Crida, sí que t'acompanyen al xalet. Escolta, per què no els has fet entrar? A veure, està més divertit. He tractat de respectar la intimitat d'esta casa neta, però no m'ha valgut de res. Tindre els goril·les prop me fa sentir-me segur. Crida'ls i aneu-vos-en. Mira, has de reflexionar. Canviar d'estratègia. Encara continua aquell que em vares presentar el dia de l'homenatge a ton pare. No, però tinc un altre millor. Vols veure-lo? Sí, què passa? Acomiadem-nos amb alguna beguda. És el meu aniversari i vaig a tenir un fill. Brindarem pel final. A fi de comptes, és una manera civilitzada d'acabar. Molt bé. Poseu-vos còmodes. Espero que us agrade el meu combinat. Marc? Què significa això? El presente al goril·la que m'estava guardant. Marc? El coneixes? No. Li diuen Marc Roig. Marc, és així on guardaves els documents? No hi ha res. Està buida. Et convendria preparar millor les teues cartades. Sort que la tenies molt enamorada i no ha pensat en indagar. El vaig triar per a tu. Té els ulls que t'agraden, els llavis sensuals. Tu els rebaixaves, tratant de seduir els meus somnis. Un esforç inútil. Jo te l'he posat al llit. Accepta'l com a un regal. Estava sense feina i no sabia fer gran cosa. Intentar atacar una de les nostres sucursals. I el tancaren. Un treball d'aficionat. Però no era mala persona. Li vaig pagar la fiança i el vaig contractar. He hagut d'educar-lo molt, saps? Seduir-te requereix un art especial. Marc no ho va fer malament.
però tampoc ha sigut un alumne brillant. Ara intentava plantar-me, saps? He tingut que portar els 2 homes a buscar-lo. Crec que s'ha enamorat. Calla! Tots dos, tu i jo, hem compartit els seus serveis. Mentira! Mentira! Marc és el meu amant. Tu no eres Marc. Esos ulls no són esos ulls. I esos llavis no són esos llavis. Ni els cabells, ni els braços. Mentira! Mira-lo bé, Marta. És el pare d'això que dus al ventre. Mentira! És un impostor. Una màscara que s'inventa per humillar-me. Mentira, mentira, mentira! No t'he sentit? Potser dormia quan has arribat. T'he esperat tota la nit. En cas mateix de baixar a la mar, ens hi banyaré. Invocaré la bona sort. Treballes massa, Marc. Estàs blanc, pàl·lid, sense color. Xin veu. Això li animarà. No tenies que haver acudit a aquesta reunió. Necessites descansar. I el president? Què t'ha dit el president? Li has parlat de deixar el treball? Li has parlat al president? Marta. Però li ho has dit. Li has dit que les nostres vides estan renyides amb els seus interessos. La teua dona pot treballar. Marta, t'ho promet que ho he fet. Jo el crec. Jo el crec. I què t'ha contestat? Què és el que t'ha contestat? Dis-me. Fa 15 dies que no sabíem res de tu. Per què has fet que anàrem a buscar-te? Volia veure els meus pares. Has estat convincent? Els he dit que tenia unes vacances i m'han cregut. No era difícil. Què passa, Marc? Per què has fugit? No intentes enganyar-me la veritat. He decidit abandonar la feina. T'has cansat de Marta? Algun problema? No puc seguir el joc. Encara no estic prou preparat. Vols enganyar-me? Hem quedat que anaves a parlar clar. Marta està embarassada. Embarassada? De 2 mesos. I vol tenir el fill. Això és impossible. Impossible. Li ho has dit? No. Encara no he tingut temps de parlar. Necessito unes vacances. Vacances? Ja has tingut 2 setmanes. Parla amb ella i fes-la entrar en raó. Potser et convindria canviar de treball. Jo et buscaré un altre lloc. T'enviaré a una sucursal en una altra ciutat. Deixaràs la meva escorta i entraràs en un banc. Estaràs content, no? Feina segura i una vida normal. Però has de convèncer-la. No et serà molt difícil. Només viu per a tu. Aquest fill no pot néixer. Què et sembla? Jo també el vull tenir. El fill? Estime Marta. Eres un fluix. Marc, sempre seràs un aficionat. La vull. No puc més, en Tomàs. Ella m'ho ha donat tot. Pensava que l'edat seria una barrera, però els càlculs han fallat. Deixeu-nos anar. No li demanes res. Marxarem on ningú no es conega. Hauries fugit amb ella d'haver-ho sabut abans? Sí. Hauria d'intentar qualsevol cosa. T'agraeix la sinceritat. Però hi ha un contracte, Marc. Unes condicions que a complir. T'havia alliberat de la presó per fer una feina. T'has burlat de mi. Marta és la meva dona. Jo et pagava per guardar-me-la. Podies gitar-te amb ella, però l'amor no hi entrava. Això no, Marc. No has complert les clàusules. Llàstima. Hauràs d'abandonar la casa que tant li agradava. El niu que us havia comprat prop de la mar. M'has traït i l'has enganyada. Això no està bé, Marc. Ja saps el que t'aguarda. És el que t'espera, Marc. La presó. I no hi ha una altra alternativa? Acceptar la seva oferta. Què vols dir? Mira, Marta, no podem anar contracorrent. Nosaltres no signifiquem res. La nostra intimitat és una fantasia i la nit de Sant Joan... La nit de Sant Joan encara és una nit màgica. Marta, tu m'ho has donat tot. La comprensió, el coratge, és cert. Però no podem continuar. Fins a quan podrien resistir? Tu estàs acostumada a una vida que jo mai el podré donar. No tinc cap ofici, no sóc res. Jo treballaré i tu
Tu estudiaràs. Sempre hi haurà alguna cosa per tirar endavant. Torna, Tomàs. Després t'hem de l'embarrar el millor possible i viu. Viure? Tomàs, t'oferís tu seguretat. Parles com un policia. És la meva feina. No sé fer una altra cosa. Sóc la classe d'home que desprecis. T'estimava, Marc. T'estime tant encara. Ho sé. I sé que faig molt de mal, però això no puc continuar. Perdona. Perdonar-te? No. M'has ajudat a descobrir la veritat que jo mai he volgut acceptar. Però com refusar-la ara? Això és, Marta. Per fi parles com una persona adulta. Hi ha coses que no es poden canviar. Sóc una puta. Una barjaula vella i ingènua que ha comès el pitjor dels pecats, enamorar-se. Ho confesse, m'he enamorat. I ara em toca pagar. Estic bruta. Bruta de dalt a baix. On aniré a rentar-me? A la mar? No, a la mar no. La mar ha estat assassinada i pudeix. L'olor a mort s'estén a tot el llarg de la costa. On aniré a rentar-me, Marc? Que intentes destruir-te. Destruir-me? No. Sols tracte d'assumir la meva condició i cercar un lloc net per poder criar el meu fill. He malversat la meva vida. A cas sunyer. Però puc destruir-te, Tomàs. Saps que ho puc fer? Organitzaré un escàndal fenomenal que afone la teua imatge. Serà la teua mort. No mor qui vol, sinó qui pot. Ets convincent. Molt convincent. És la lògica inqüestionable dels fets. Celebrem aquest encontre. Doncs és la nit de Sant Joan. Benvinguts. Brinda. Brinda. Que tu no veus, Marc? No tinc set. El bon xampany no demana set? No et preocupes. Ja has aconsegut un currículum presentable. Vegam, vegam. Que feliç soc. La discoteca encara era més buida. I nosaltres. Voleu ballar amb mi? Cal saber ballar. Tu eres molt petit. No hi ha gaires acompanyants tan maleables com tu. De veritat, Tomàs? Vaig triar un personatge del seu professor. Era un assumpte molt compromès. Saps ballar tango? Ballar tango? Cal-li posar-li passió. Tango és molt complicat i un punt trist. Ah, no li facis cas a aquestes mariconades. Tu vas saber qui em va ensenyar a ballar el tango? Sempre ho has mantingut en secret. Però t'interessa? Jo tinc curiositat. Calla, Marta. No ho dic. Us hem guardat altres coses. Guarden alguna. Fou una bella ballarina de tangos. Que un dia conegué
un jove actor en una discoteca d'un raval pobre de la ciutat. Ell assajava un personatge tímid. Semblava que les paraules l'havien abandonat. La va mirar com uns tendríssims. Era una màscara de la passió. I ballaren un tango de la mà d'un acordelló borratxo. I ella va sentir el foc, el gran foc de la tonada tàpica. Isqueren pels carrers. Ell venia d'assajar dones velles que podien permetre's portar-se un magre plat per a la carn marcida. Ell esperava l'oportunitat d'assegurar-se un èxit durador i còmode. Era un especialista en la compra-venda d'il·lusions. Vereus així que l'home de la ballarina era un productor d'espectacles mediocres i lucratius i contractar el jove actor. Tots dos sabien de transaccions i tants per cent. L'un per l'ofici, l'altre per necessitat. I arribaren a un pacte. Els diners servirien per tal d'intercanviar seguretat per il·lusió, ordre per folla, honorabilitat per matxa. Però la ballarina, en descobrir el joc, de lliurar les notes promiscues del vell acordelló. I arribem al final. La van trobar una nit, surant damunt les aigües podrides del port. Quin final de tragèdia. Un remat de melodrama. Estúpid! Està morta! No emboliques més. No està morta encara, no. Només volia un poc d'intimitat. Ha volgut protegir el seu fill. Imbècils, no ho entendreu mai. Us lliureu a la passió en una ingenuïtat que fa fredat. Creus que jo no la volia? És la meua dona, la meua dona. O ella o cap altra. Anem, crida al metge. No hi ha telèfon a casa. Déu, és un luxe del qual renegàveu. Robinsons de merda. Des d'on telefonàveu? La cabina és pròxima, està a 2 quilòmetres. Anem, anem, potser encara estem a temps. Marta, per què? Marta, per què? Anem, no suporto les escenes idiotes.